en el Manga Stream d'avui i comencem amb el tema, jo crec, del mes, perquè clarament això és el tema d'aquest Manga Barcelona, que és Bola de Drac. Avui ens ve a fer una xerrada. Tindrem diverses de Bola de Drac avui aquí al Manga Stream, o sigui que estigueu atents perquè començarem i acabarem el dia amb Bola de Drac. Així que res, us presento a la persona que ve aquí a fer-nos una xerrada sobre Bola de Drac, que és el Víctor Mame. Sisplau, un fort aplaudiment per ell. Hola, què tal? I res, jo us deixo amb ell, tot teu, tens aquí el teu tinglado muntat, així que res, us deixo amb ell i jo us veig més tard. Moltes gràcies. Bueno, doncs benvinguts i benvingudes. Primerament em presentaré. Jo sóc el Víctor Martínez, o el Víctor Mame, a les xarxes socials, i bàsicament sóc músic, pianista, i fa 7 anys aproximadament o 8 vaig començar a fer contingut a les xarxes, a Twitch i a YouTube i a totes les xarxes, analitzant i investigant les bandes sonores d'animes, videojocs, pel·lícules, Disney, etc. I... Espera, aviam si puc pujar això una mica. Això es pot pujar, d'això? No, no? Sí. Bueno, no passa res. Bueno, i això m'ha portat a conèixer la música de videojocs, d'animes i concretament la banda sonora de Bola de Drac. Moltes gràcies. D'acord, perfecte. I res, avui analitzarem aquesta banda sonora amb exemples també, com veureu. Primerament, abans de començar, hem de saber què és una banda sonora, no? Què és una banda sonora? Doncs la banda sonora és la música, però també els sons que acompanyen una obra audiovisual, no? És a dir, les cançons i els sons. Pot ser música original, pot ser música que s'ha composat per la banda sonora, per l'anime, pot ser música que ja existeixi, com l'exemple d'alguns openings, per exemple, l'opening de Dragon Ball GT és una cançó que ja existia prèviament, i poden ser efectes de so, com he dit. Per exemple, en el cas de Bola de Drac, tot el que són en lluites, els cops de puny, o les energies quan algú es transforma en superguerrer, o el que sigui. I després tenim els openings, els endings i la banda sonora. El que passa és que quan pensem en banda sonora tothom pensa sempre això, en els openings i els endings, però les peces audiovisuals tenen molta música que acompanyen els moments especials. És a dir, una lluita té una música de fons que potser no és tan reconeixible com un opening, però que és molt important per la sensació que tindrem durant aquest combat. Ja que el propòsit de les bandes sonores és ambientar, és a dir, donar-li un to emocional i una atmosfera a les accions que estem veient. Doncs si hi ha un moment que és emocional, un moment d'amor, doncs hi haurà una música més tranquil·la que acompanyarà aquest moment d'amor. Si hi ha un moment de tensió, hi haurà música més tensa, Però alhora, la banda sonora serveix per generar identitat, que no és res més que per aconseguir que el que estem veient se'ns quedi a la ment. És a dir, que tu quan veus un combat, potser no te'n recordes de tot el combat, però te'n recordes de quina música estava sonant durant aquell combat. O, per exemple, quan el Son Gohan es transforma en superguerrer al segon nivell, potser no te'n recordes fil per randa de què passa en aquella escena, però la cançó la tens superpresent. Això és generar identitat. Alhora, cada personatge o alguns dels personatges tenen una pròpia cançó i també algunes sagues, llocs o moments tenen les seves pròpies cançons. Aquí a Catalunya l'impacte cultural va ser molt fort de Bola de Drac, generant un abans i un després en l'anime aquí a Catalunya. També va posar a Japó una mica al mapa i el que era l'animació japonesa. I la banda sonora va ajudar molt també a aquest fet, a aconseguir que un anime com Bola de Drac fos tan important per tanta gent de la nostra generació. I després aquí, ara parlarem d'ell, que és el Shunsuke Kikuchi, que és el compositor de la gran part de la banda sonora. Ara estic fent una mica de teoria, després escoltarem exemples, però abans de seguir, amb un exemple totalment descontextualitzat, què seria un producte audiovisual sense una banda sonora? Doncs ara anem a veure una escena d'una pel·lícula, que segur que reconeixeu, però sense música. Aviam què passa. Doncs aquí tenim el moment de quan es barallen amb el Darth Maul. Espera. Sense música. Imagineu-vos aquest moment, així superimportant, superèpic, apareix aquest personatge, això no és Bola de Drac, evidentment, és Star Wars, però
no? I aquí de cop i volta tothom es mobilitza, però no hi ha música, no? I apareixen aquests dos malotes, però no hi ha música, i ara, bueno, no tindria la potència que té, no? No tindria l'impacte que té l'escena sense la música, no? I menys ara quan comencen la lluita, no? Aquí no hi ha sorolls de làsers tampoc, que serien els efectes de so. No tenim ni la cançó ni tenim els efectes, no? Això seria molt estrany, realment. Ho tenim hipernormalitzat, que hi ha música, però seria molt estrany, no? Vale. Què passaria si tingués banda sonora, però no fos una bona banda sonora? O no fos una banda sonora adient, no? Doncs passaria això. Ai, perdó, passaria això. Si tinguéssim aquesta escena amb aquesta música, doncs seria divertit, però seria molt menys èpic, no? Molt menys transcendental el que succeeix. De fet, queda bastant bé, Bueno, s'entén l'exemple, no? Aquí seria molt divertit, això. Però bueno, no és el cas. Això ho explico únicament perquè siguem conscients de la importància que té la música dins d'un producte audiovisual, no? Perquè tothom la normalitza, és normal que hi hagi música. De fet, molts compositors diuen si la gent no se n'adona que hi ha música, és un èxit, no? Perquè no està molestant i està acompanyant perfectament el producte, no? Ara us parlaré ràpidament del compositor, que és el Shunsuke Kikuchi, que és un compositor japonès que va néixer l'any 31, que fa 3 anys ens va deixar, lamentablement, i és un compositor de bandes sonores d'animes i de cine japonès, que va tenir va fer la seva gran productivitat als anys 70 i 80. I els seus grans èxits, que aquí també van arribar alguns, són les bandes sonores del Dr. Slump, algunes coses de Doraemon, Kamen Rider i algunes coses de Mazinger Z. No és el compositor de la totalitat d'aquests animes, bueno, del Dr. Slump sí, i de Bola de Drac i Bola de Drac Z, evidentment, també. Aquest compositor tenia moltes capacitats, és considerat un geni dins del mundillo dels compositors, primerament perquè tenia una capacitat molt forta per fer temes de molts estils. Era capaç de fer música superèpica, música super solemne, inclús en moments còmics, moments molt despreocupats. També té una sonoritat molt concreta perquè feia servir una instrumentació de petita orquestra, és a dir, com si fos una orquestra simfònica, tenia cordes, tenia vents metall, tenia vents fusta, tenia percussió, però era amb una sonoritat reduïda. És a dir, no feia servir orquestres amb 60 músics, sinó eren orquestres més aviat de 10, 12, 14, 15 músics. I també feia servir instruments de rock. És a dir, també escoltarem guitarres elèctriques a vegades, bateries, baixos elèctrics i inclús sintetitzadors. I llavors tenia una peculiaritat, que ara us explicaré també, que feia servir instruments estranys i els feia servir com de forma, és a dir, poc coherent, feia servir instruments que ningú s'esperava per generar justament aquesta identitat, no? De dir, tu estàs escoltant la banda sonora de Bola de Drac i de cop i volta s'escolta un so superestrany que dius això què és, però llavors acabes integrant aquest so amb l'essència de Bola de Drac. Ara ho veurem exemples també. I l'última característica de l'estil del Kikuchi era que ell feia servir els tipus d'instruments com si fos una paleta de colors. És a dir, si volia que la melodia fos agressiva i fos més èpica, doncs feia servir les trompetes i els trombons, el vent metall. Si volia que fos més dolç, feia servir les cordes. I llavors ell feia servir els instruments per generar emocions. O sigui, és com si pintés un quadre i anava fent servir els instruments per generar unes emocions o unes altres. Ell es diu que tenia moltes influències molt variades del cine americà, de la música tradicional asiàtica i Xina. Xina també perquè el Bola de Drac al principi estava fonamentat amb la llegenda aquesta del rei Mico, i és un conte xino, i ell va tenir en compte per fer la banda sonora també. També tenia influències de la música europea, la música electrònica, com he dit, el rock i la música dels 70, que això també és important, el tema de la música dels 70, perquè la banda sonora de Bola de Drac es va començar a fer el 86, crec, i ja us explicaré més endavant que hi ha cançons que realment sonen més antigues, per dir-ho així, però això ho parlarem més endavant. I després és una banda sonora molt extensa, té més de 500 peces, quasi totes instrumentals,
i tot i que hi ha molta varietat de cançons, moltes cançons sonen molt semblants. És a dir, per exemple, hi ha una cançó que parteix una sonoritat i llavors fa 5 o 6 versions d'aquesta mateixa cançó diferents segons el moment que la fa servir. I a part d'això també es diu que sonen molt semblants perquè, això no ho sé segur, però es diu que feien servir les sessions de gravació per gravar molta banda sonora, és a dir, quedaven per gravar amb els instrumentistes i en lloc de gravar una peça, que podries fer ara a un estudi, doncs feien sessions d'hores i hores per gravar moltes peces. No? Per acabar les curiositats del compositor, us he parlat d'uns instruments que fa servir molt, que ara us posaré uns exemples. Tenim el vibraslap. Algú sap què és el vibraslap? Té un nom com d'aparato de cuina, no? I llavors el flexaton. Són 2 instruments que potser ara no sabeu què són, però quan els escolteu potser sí que sabreu què és i si no, quan us posi els exemples els escoltarem. El vibraslap sona així. És un instrument de percussió que no he posat cap foto, però li dones un cop així i vibra. I ara potser fora de context no ho ubiqueu, però ja veureu que en les lluites de bola de drac no para de sonar, és a dir, no és que soni a vegades, és que no para de sonar el vibraslap i és com un sinònim de perill o de tensió. És això. I el flexaton també sona, no sona tant, però és aquest. Que clar, això, jo què sé, a mi em diuen Víctor, fes una banda sonora amb això i dic, no, sisplau, no? Però aquest home era capaç d'incorporar això dins de la banda sonora i no només aconseguir que funcioni, sinó que generi identitat i molts cops que no sembli còmic, perquè això, fora de context, semblen sons còmics, però dins del context de la banda sonora genera tensió, no? Com veurem a continuació. Llavors, la música es considera una mica retro perquè, tot i que eren als anys 80-90 quan va fer aquesta banda sonora, ell composa amb una sonoritat dels 70, realment. Sona com antic, una mica com a música de l'oest, música de western, a vegades sona també una mica com a grups com ABBA, és a dir, coses que ja estaven passades de moda, entre cometes, i aquí no ho hem viscut així, però hi ha molta crítica americana i japonesa, sobretot americana, que es queixen de la banda sonora de Bola de Drac i Bola de Drac Z perquè diuen que no enganxa, que no quadra amb l'anime, que està descontextualitzada i que no funciona. Tot i que per nosaltres és tan important, doncs hi ha aquesta corrent. I després, altra curiositat, una mica estranya, però que és així, és que quasi tota la banda sonora, el 90%, està en la tonalitat de fa, que és una cosa que no afecta en res a l'hora d'escoltar-la, però tenia com aquest fetitxe de composar tot en fa. El motiu no sé quin és, però jo també toco el piano, ja ho he explicat, quan toco coses al piano de Bola de Drac, de la banda sonora, sobretot, no dels openings, quasi tot està en fa. És una curiositat, sense més. Ara anirem a escoltar una cançó, que he parlat molt. Anem a escoltar una cançó per posar-nos en context i després veurem exemples concrets de tot el que he anat explicant. Això només és per disfrutar. Gaudim la cançó aquesta, que és una banda sonora que surt en diverses ocasions, però surt també quan apareixen els guerrers de l'espai, el Vegeta i el Nappa per primera vegada també, que és aquesta. Heu escoltat el vibraslap? Altre cop. Escoltem les trompetes, les cordes, les flautes. També escoltem bateria, no? Baix elèctric. Sonoritat orquestral. Doncs és això, vale? Són cançons que probablement tothom recorda ara, no? Vull dir, d'haver-les escoltat. Potser no seríem capaços de cantar-ho si et dic jo, ara canta'm una cançó de Bola de Drac que no sigui un opening, no? Potser seria difícil, però estan tan ben fetes que ens han acompanyat en molts moments i han potenciat l'experiència, no? Perquè tu... O sigui, és una música molt característica, perquè poses això en aquest moment i estàs com amb tensió, estàs com emocionat, no? I és molt difícil això, perquè realment la cançó podria ser qualsevol, no? I el que ha fet el compositor de Bola de Drac és aconseguir aquesta identitat, no? Que tu escoltes una cançó de Bola de Drac i potser no saps quina és, però pots dir que és de Bola de Drac, no? O sigui, té una característica molt concreta.
Explicaré una mica més per sobre les característiques i llavors anirem amb exemples. Vale? Com he dit, la instrumentació i l'estil són seccions orquestrals, hem pogut escoltar les cordes, hem pogut escoltar els vent metalls, hem pogut escoltar el vent fusta, que són les flautes, la percussió, i les fa servir com a colors. És a dir, quan ell vol que la melodia sigui més tensa, posa les trompetes. Quan vol que sigui més dolça, els violins. Això ho veurem en els exemples. Vale? I llavors, les influències, ja ho he explicat també. Tonalitats, doncs tenim cançons tant majors com menors. Les majors, que són les cançons que a priori sonen com alegres, acostumen a fer-se servir per moments com més heroics, més tensos, i les menors, doncs, amb combats o moments més tristos, per dir-ho així. Les progressions harmòniques que fa servir, és a dir, la música està feta amb progressions harmòniques no molt sorprenents, és a dir, són progressions harmòniques repetitives d'alguna manera, hi ha poca varietat, però són molt interessants alhora perquè generen aquesta identitat. En el Bola de Drac normal, el primer, la música és molt més evident que en el Bola de Drac Z. En el Bola de Drac Z és més atrevit el compositor, fa músiques més atrevides. I les cançons, una cosa curiosa, és que sempre acaben amb un toc suspensiu. És a dir, quan acaba la melodia d'un minut o de 50 segons, normalment no conclou i s'acaba i tu aplaudiries. No, acaba amb una tensió. No? I això ho fa per generar els coneguts cliffhangers, per dir-ho així, que és això de que acaba el capítol i vols veure el següent, no? Doncs ho porta a la música. No? Ell totes les bandes sonores les deixa com a mitges perquè tu vulguis saber com segueix. No? Però això, si us fixeu, és un tret característic també de l'anime, perquè les sagues s'encavalquen constantment. No? És a dir, han arribat a... Al principi, una mica la història del Goku petit, llavors arriba el Satanàs Cor petit, llavors ja arriben els guerrers de l'espai, llavors arriba el Raditz, llavors el Vegeta, llavors hi ha les forces especials, llavors el Freezer, i no tens temps que acabi una saga i ja ha començat l'altra. No? Està perfectament entrenat perquè tu vulguis saber tot el rato el que passa. No? Doncs amb la música és el mateix i està molt ben fet. Vale. Anem amb els exemples. No, encara no. Vale. Llavors també tenim que té una funció narrativa molt interessant, que això vol dir que la música no només acompanya, sinó que també dona informació. És a dir, normalment en els combats, sobretot, la música és tensa i és relativament obscura. I això relaciona amb que fa costat al dolent. És a dir, tu mai tens música heroica quan està lluitant algú. Sempre hi ha música de tensió, sempre hi ha perill. No? La música es posa al costat del dolent, d'alguna manera. És una música molt expressiva i original, el que acabo de dir, i per potenciar els personatges. És a dir, és música que és com un personatge més que està a l'escena. No? I té molts leitmotivs, que els leitmotivs són les parts musicals que s'identifiquen amb cada personatge, és a dir, encara que potser no ho heu racionalitzat, jo què sé, el Cor Petit, per exemple, té una cançó que sempre que apareix sona, no? O el Son Gohan té una cançó que sempre que apareix sona, o els Guerrers de l'Espai tenen una cançó que quan apareixen sonen, no? Però pot sortir amb diferents modalitats, com veurem ara. Vale? I també, evidentment, les lluites o els moments còmics tenen una música que les acompanya. Llavors, fa servir recursos instrumentals per generar sentiments, també, com he explicat per sobre, però us fico uns exemples. La trompeta amb sordina, que és aquest so que se li posa una espècie de peça davant, que sona molt més prima, la fa servir per generar misteri. La caixa de la bateria la fa servir per generar lluita. Quan hi ha un moment militar, posa una caixa militar i és com si fos un combat. El vent metall, dramatisme i moment èpic, i les cordes per generar aquest moviment i aquesta velocitat. Aquí acaba la primera part de la xerrada, que he parlat molt, perdoneu-me, però ara anem amb exemples. Ara anem a exemplificar tot el que us he explicat amb exemples, que és la part divertida de la xerrada. Gràcies per aguantar-me. Què és això? Començarem amb l'opening 1 de Bola de Drac. L'opening primer, que tothom el coneix com l'opening, no? Però us exemplificaré amb 4 o 5 exemples com aquesta cançó no la parem d'escoltar durant els primers capítols de Bola de Drac. L'opening és aquest. Està en japonès. Doncs l'opening, com tots sabeu, l'opening té la funció de posar-nos una mica en situació. Doncs l'opening és un opening que està fet amb una instrumentació que genera molta emoció, genera aquesta epicitat i et promet que veuràs un anime d'aventures. O sigui, és una cançó que té unes característiques molt concretes. Aquí deia, anem-la a buscar, la bola de drac, i això tothom ho té superclavat al cervell. Però fixem-nos ara com aquesta cançó, en els primers capítols de la sèrie,
esdevé també el tema del Goku. El tema, vull dir, el leitmotiv del Goku. És a dir, quan el Goku fa coses, aquesta cançó sona tota l'estona. Vale? Ara veureu com sona i segons el moment que està vivint el Goku, doncs sona d'una forma o d'una altra. Per exemple, hi ha un moment, el Goku, que està entrenant amb el Krilin, que porten la closca darrere allà i tal, no? I sona així la cançó, fixeu-vos. O sigui, es reconeix que és la mateixa cançó, però la instrumentació és diferent i la durada de la cançó. Escoltem aquests sons, que són sons com molt desenfadats. No? Aquí no et promet aquesta epicitat i aquestes aventures. Aquí és com una cosa més desenfadada, no? Com una cosa... a mi em despertava com una cosa més amb més moviment, no? Una cosa com s'està preparant, no? Un entrenament. Però és la mateixa cançó. Això, quan estàs veient l'anime, és possible que ni ho racionalitzis, que és la mateixa cançó que l'opening, i si ho racionalitzes no li dones importància, no? Però està potenciant aquesta identitat de que el Goku és el personatge principal, d'alguna manera. No? Llavors, ara escoltarem un moment en què el Goku està menjant-se un peix gegant que acaba de caçar i sona així la cançó, no? Aquí hi ha més cordes, si fixeu-vos. Aquesta és semblant a l'anterior, però aquí hi ha les cordes, hi ha més moviment, no? I a mi em dona una sensació més de celebració, com que ha aconseguit una fita, no? Acaba de caçar un peix gegant i se l'està menjant, no? És possible que hi hagi gent que em digui, Víctor, les escolto totes iguals, ¿vale? Bueno, ara estem anant molt ràpid, no? I potser us semblen totes iguals, però si pares atenció, cada una està instrumentada a consciència, és a dir, el compositor ja fa les melodies i fa servir uns instruments o uns altres segons el que vol expressar, no? Però això es nota més encara en aquest moment, que és un moment on el Goku lluita, amb un dels primers dolents que apareixen, que em sembla que no sé si és el pare de la Chichi o no, no sé. Bueno, ara estic una mica, no me'n recordo de l'escena, però escolteu com sona el tema del Goku en una lluita, ¿vale? El detecteu? Seria... Però és molt més lent, no? O sigui, és una altra reinterpretació total de la cançó de l'opening, no? I alhora del tema del Goku, no? Doncs això no és casualitat, això és una persona que ha pensat com pot fer que aquest fil conductor, que és la cançó del Goku, ens emocioni també en una lluita, no? Ell es podria haver inventat una cançó nova per les lluites, però agafa la mateixa cançó, la fa molt més lenta, li posa unes trompetes fent-les molt més dramàtics i genera aquesta tensió i aquest moment crític. A part també tenim la sensació de perill i tenim aquesta cosa més militar, no? I per acabar aquesta exemplificació d'aquest primer exemple, tenim una cançó que sona quan el Goku se'n va amb la tortuga del Follet Tortuga, que no me'n recordo com es diu, bueno, aquí ho posa, no? Bueno, Umigame, o no sé com es deia, però bueno, i estan allà com fent el tonto marxant, no?, en una escena, i sona aquesta cançó, que també és el tema del Goku, però encara més juganera i encara més còmica, no? Sembla que com un reggae, no sé, com una cosa així com... molt calmada, sonen aquests instruments com menys agressius, la música molt sincopada. Sincopada vol dir que fa servir uns ritmes diferents, no? Bueno, doncs és un clar exemple, no?, de com el primer opening, que potser vosaltres diríeu sí, jo he escoltat l'opening, però les altres cançons no les he escoltat mai, doncs totes aquestes cançons les hem escoltat quan veiem els capítols de Bola de Drac i ens acompanyen perfectament aquesta experiència, no? Això ho teníeu clar o us està sorprenent? Bueno, és una cosa que és una mica evident en part, no? Però racionalitzar-ho és divertit, penso, no? Anem amb un altre exemple, que és el tema del cor petit. Ai, espera, que està sonant alguna cosa? No hauria de sonar. Bueno, ha sonat perfecte, però no ho he decidit jo. Vale, el cor petit és el... Hola. El cor petit és el... Perdoneu que aquí saludo gent coneguda. És el tema, un dels temes que més evoluciona durant la sèrie. Vale? És increïble, potser hi ha 14, 15, 16, 17 o 20 temes del cor petit, vale? Però no són diferents, sinó és el mateix que evoluciona. Vale?
I ara us explicaré per què. Perquè, com us he explicat abans, hi ha una part molt important a nivell narratiu, és a dir, no és casualitat. No? Primer apareix el King Piccolo, no? o el pare, no? Per dir-ho així, quan és vell, no? I està podrit i és dolentíssim. No? I sona així la cançó. És l'original, no? La melodia comença aquí. Això és el tema de Cor Petit. Vale? Quan sona aquesta trompeta, aquesta melodia, en aquest cas bastant lenta i profunda, vol dir que el Cor Petit apareixerà, en aquest cas l'original. Vale? Fixeu-vos com sona això, sona supertètric, no? Superlent, superprofund, obscur, no? Representa el mal. Vale? Després, aquí si m'equivoco a nivell de saga em corregiu, però crec que es fa jove, no? Perquè demana fer-se jove, no sé si amb les boles de drac o com ho aconsegueix, i de cop i volta és original, maligne, però ara fixeu-vos que serà jove i àgil. Mireu. És el mateix que hem escoltat abans, però això és molt més canyera, no? Aquí el tio té força, té poder. Bueno, aquesta cançó, això què és? Això és un temazo, no? Vull dir, bueno, doncs aquí és la mateixa cançó comprimida que hi havia al principi, no? Plena de maldat, d'una persona vella, no? I dolenta, però ara està extesa. És una persona jove, àgil, no? I tot i això és dolenta, no? Vale. Després hi ha la lluita, no? I abans de morir, el senador Cor Petit treu el seu fill, no? O es reencarna, no sé què fa, treu un ou i apareix doncs el Cor Petit jove, no? Per dir-ho. Que encara és més enèrgic i més ràpid. El vibraslap, ho escolteu o no? Tot el rato sona el vibraslap, és que és increïble. O sigui, què passa aquí? Comparada amb aquesta, aquí, quin instrument fa la melodia aquí? Bueno, hi ha diferents instruments. Ai, espera. Hi ha diferents instruments, però el que fa la melodia principalment és la trompeta, vale? Que genera aquest dramatisme, aquesta cosa dolenta. Però aquí, quan és jove, aquí escoltem més ben fusta ja, aquí escoltem cordes. No? És com que ens dona una pista de que aquest home que era tan dolent potser no serà tan dolent en el futur, no? I tot això no és casualitat, de veritat. Tot això està pensat pel compositor. És a dir, el compositor podria haver tornat a ficar trompetes aquí, però no vol fer-ho tan tètric. Doncs aquí diu, anem a fer-ho més suau, no? Més lleuger. I aquest és el meu preferit de tots, que és quan el Cor Petit està entrenant amb el guant, o sigui, amb el son guant, i, no sé, s'adorm, bueno, aquesta imatge, no? I està per allà i li fa unes carícies, no? El Cor Petit, que era el déu dolent, no? No sé què. Escolteu la cançó ara. Aquí varia una mica. Però detecteu el leitmotiv, no? El que passa que aquí, això és difícil d'entendre i d'explicar, però aquí el que passa és que per primera vegada en el tema del Cor Petit, primer que sona molt lenta, però fixeu-vos que aquesta no sona obscura, no sona dramàtica, no sona malèvola, no? Com la primera. Aquí sona molt més apaciguada, molt més tranquil·la, no? Molt més tendra, no? Per aquí està intentant demostrar que el Cor Petit té un bon cor, no? Que s'ha enamorat d'alguna manera del Songwan, no? I que l'està padrinant. Per primera vegada escoltem el tema del Cor Petit sense cromatismes. Què vol dir? La cançó original té notes molt juntes, no? No m'he portat el teclat, però bueno, totes les notes estan una al costat de l'altra. És a dir, fa, mi bemol, re, no? Totes al costat. I en canvi aquesta es salta els cromatismes i només toca notes melòdiques de l'escala. És a dir, només fa servir notes que no ens impactin sonorament i que són molt suaus, no? Vull dir, això també és un recurs que fa servir el compositor. No és casualitat, no? Perquè quan escoltem aquesta cançó no tinguem cap sensació de perill ni de malestar. I llavors, per acabar, quan el Cor Petit ja lluita amb els bons, ja és un dels nostres, sona així el tema. Bueno, hi ha molts més, Aquí apareix la guitarra elèctrica, que m'encanta. Aquí hauria d'haver posat un tros més perquè s'acabarà ja, però bé.
Bueno, aquí hi ha molts temes, com dic, del cor petit, però aquí ja sona més heroic, és a dir, ja sona com que farà potser no farà el bé, però lluitarà pels bons, no? Ja no et dona por, no? És com dir, ostres, això ja va en sèrio, no? I bueno, és una mica l'evolució del tema del cor petit, no? Que em sembla fascinant, no? Que expliquem la música tot això. Que alhora nosaltres potser no en som conscients fins que jo us ho explico o fins que ho busqueu a internet o el que sigui, no? Però penso que és molt interessant analitzar les bandes sonores perquè t'estan donant pistes constantment del que està passant, no? I per acabar els exemples... Ai, a veure quina hora és? Bueno, tenim temps. Per acabar els exemples, m'agradava parlar d'aquesta cançó que quan escolteu direu, ostres, clàssic de clàssics, que és la música que sona quan el narrador explica una mica els capítols anteriors o els de després, no? El pròleg, originalment es diu subtítols també, o sigui, en anglès. I és una cançó, jo us dic el que jo penso, potser que llavors em direu, Víctor, això és superevident, no? Però que molta gent pensa que només n'hi ha una. És a dir, que hi ha una cançó que sona durant tota la sèrie, no? Que és aquesta, no? La vaig a posar. És la que sona al principi. Pell de gallina, Ai, què faig? Vale, doncs aquesta cançó, la curiositat que més m'agradava explicar és que és una cançó que, tot i que sigui diferent a l'opening de Chala Het Chala, de Bulan, Bulan, és una cançó autorreferenciada 100%. Què vol dir? És a dir, és com si ell mateix hagués fet una cover d'ell mateix, no? Però sense respectar l'original, no sé com dir-ho, és a dir, agafa la melodia i l'harmonia i la reinventa i te la posa allà durant tots els capítols de la sèrie, no? Llavors tu dius, ostres, l'opening és superconegut, sí, però és que ell t'està matxacant amb aquella cançó i està generant identitat perquè la posa constantment a cada capítol, no? Intentem, és difícil, però intentem cantar la cançó aquí, vale? L'opening, vale? Seria, bueno, jo no sé si ho faré gaire bé o no, però seria... Bulan, bulan, sempre bueno, aquí costa una mica, però s'entén, no? Tots junts girarem. Ai, perdó. Però clar, no sona la lletra i alhora pot ser que ni te n'adonis d'això. No sé com dir-ho, perquè és evident d'alguna manera, però no ho és tant, no? I m'agrada molt adonar-me d'això, no? De que tota l'estona, tot i que hi ha, com he dit, més de 500 cançons, ell no s'inventa cançons diferents i genera una banda sonora de 500 cançons originals, sinó agafa una cançó molt poderosa, que és com l'opening d'aquest opening, i la va posant durant la banda sonora de tota la sèrie doncs perquè tu aquesta sonoritat t'acabi emocionant, no? Aquesta cançó és una, com dic, però és que no content amb això, en Kikuchi fa aquesta cançó. Que diràs, Víctor, és la mateixa, però no. És que això em sembla fascinant, perquè fixeu-vos com comença. És que és el mateix que l'altre. Però no. I per què passa això? Doncs intentaré explicar de la millor manera que pugui aquí, perquè a Catalunya i a Espanya, de fet, tenim un problema que molta gent no sap, però que és així, que és que no va arribar mai l'Opening 2 de Bola de Drac Z. No va arribar, no? I per la gent de Llatinoamèrica, realment, que és amb la gent que jo he pogut parlar més, és una de les cançons més importants. Nosaltres ens va arribar a moda de banda sonora, com això que acabem d'escoltar. Però la cançó, a l'Opening 2 de Bola de Drac Z, és El Poder Nuestro Es, que és aquesta mateixa cançó, però amb lletra. I l'anem a escoltar en doblatge llatí perquè ho entengueu, ¿vale? Això és l'inici. Segur que l'heu escoltat, si us agrada la... Acercándose el peligro viene ya. Y para llorar Vam perdre això aquí a es el Catalunya. tiempo ahora. Y haciendo subir más y más la presión.
adrenalina. Los héroes de la historia seremos. Realidad tu sueño por fin será. Listo estoy para poder pelear. Victoria tendré. Juega, niño, el poder nuestro es. Hoy seremos Dragon Ball Z. Procura llegar al final. Es increíble, y luchar con valor en los campos. Deja las flores crecer. Feliz. Acercándose. Bueno, ho paro. Sé que és un sacrilegi per això, però bueno. Jo, de veritat, o sigui, jo escolto aquesta cançó i jo sóc fan de Bola de Drac, però no la vaig escoltar, evidentment, en el moment, i se'm posa la pell de gallina. Però per què passa? Perquè estic fart d'escoltar aquesta melodia a l'anime, sense la lletra, evidentment, però és que ens la cola tota l'estona. És l'autoreferència que us he posat abans del Pròleg 2, que és aquesta. És a dir, aquesta cançó està feta a partir de l'Opening 2, no? I res, em sembla fascinant, no?, com es pot fer servir una banda sonora per omplir tants moments, no?, d'aquesta peça audiovisual i alhora generar tanta força i tanta identitat i aconseguir aquest resultat, no? Perquè, tot i que sembla evident, ara pensant com és la música de Bola de Drac, això darrere hi ha un geni pensant en com fer això, no? I com decidint com pot utilitzar les cançons d'un anime perquè emocionin així, no? Coneixeu la cançó, no? Vull dir, si sou fans, l'heu escoltat segur. I és una cançó que, tot i que aquí no vam gaudir, per dir-ho així, doncs és brutal, no? Vale. I ara anirem a les conclusions una mica de tot això que us he explicat. Si teniu alguna pregunta me la podeu fer, tot i que potser tampoc us sé respondre, perquè evidentment jo m'he hagut d'informar també per saber tot això, i sí que m'encanta, però si és una cosa que no sé, doncs no us la podré respondre, però si teniu alguna pregunta me la podeu fer, o si no em busqueu després i me la feu. Les conclusions per mi d'això que us acabo d'explicar és que la banda sonora d'un anime o d'una pel·lícula, del que sigui, i concretament de Bola de Drac, és com si fos un personatge més. És a dir, quan està sonant és molt important entendre per què està sonant aquella música. Mai és una música de fons, mai és una música de relleno. Sempre està aportant una informació narrativa a l'experiència de veure l'anime, no? Dona informació sobre la trama o potencia el que estàs vivint, no? Si és un combat, si és un moment còmic, perquè Bola de Drac té molta música de tensió, però també té música de moments còmics, per dir-ho així, i també té moments de victòria, no? La cançó de la Genki Dama, de la Bola Genki, doncs això és una cosa increïble, no? Vull dir, i no va gens d'acord amb la banda sonora general, no?, de l'anime, però bueno, té aquesta capacitat, no? Quasi bé m'atreviria a dir, no?, que la cançó de la Bola Genki és com si parlés la Bola Genki, no? És la música que sona quan apareix l'atac, no? Llavors, jo em prenc la llicència de dir que el Shunsuke Kikuchi era un geni perquè tot això que sembla tan bàsic, no? No és tan bàsic. Jo he fet música per algunes coses i realment no és fàcil, no? Fer una cançó i llavors d'aquella cançó treure tant suc, no? I crec que ell va tenir aquesta capacitat d'impactar molt amb la música que va fer servir per Bola de Drac, perquè el producte és boníssim i és un anime que, com he dit abans i torno a explicar aquí, ens va servir per ubicar Japó al mapa i per ubicar l'anime, no?, a la nostra generació quan ho veiem d'adolescents o de nens. Però crec que gran part d'aquest èxit té la culpa la música, també. És a dir, el poder dels openings que teníem i la música de la sèrie, que era molt característica, no? I ara em poso una mica hater, una mica només, perquè crec que en aquella època s'aconseguia fer música molt singular. És a dir, aquesta banda sonora, que hem escoltat petites pinzellades, però que és extensíssima i que la podeu escoltar si voleu, és extremadament original. És a dir, només la reconec en altres composicions d'ell mateix, saps? El Dr. Slump o en altres animes que ell feia servir aquestes característiques per fer aquella música. I què passa ara amb els animes d'avui en dia? Que no és una crítica perquè hi ha genis fent música també, però jo la sensació que tinc és que les bandes sonores d'animes moderns són una mica genèriques. És a dir, que sonen a opening modern, no? De Boku no Hero, bueno, no vull dir noms, no? Però i són boníssimes, i són compositors que són milions de cops millors que jo, Déu me'n guard, però tot sona molt a banda de rock, a cosa tal, no? I penso que jo a vegades trobo a faltar una mica aquesta música més original, no? Que la gent arrisqui més i que busquin més aquesta identitat, no? Que escoltis la música i diguis això és un opening d'un anime segur,
perquè va amb l'estètica i ha generat aquesta identitat. No? Això passava més als anys 80, als 90. Per exemple, la música de Sailor Moon doncs, té una sonoritat també molt concreta, no? O sigui, allò sona a màgia, no? A fantasia i tal, no? I ara tinc la sensació de que la música és una mica més genèrica. Però, com dic, no és una crítica ben bé, és simplement una reflexió que m'agradava fer, no? Que valorem aquestes cançons, perquè la música de Bola de Drac és que és molt, molt, molt especial. I res més. Espero que us hagi agradat el que us he comentat. Jo sóc el Víctor Mame, Víctor Martínez. Avui també estic a les 2 fent un concert de piano a l'escenari gran. Si algú vol venir, tocaré algunes cançons. I també comentar-vos que això és una mica extra de la xerrada, però si us interessa, també he fet un mètode per aprendre a tocar el piano amb cançons de videojocs, per si algú està interessat, també m'ho podeu preguntar, o estaré també a les 3 firmant i saludant a la gent que em vulgui parlar. També em podeu parlar ara, I si algú té alguna pregunta, voleu fer alguna pregunta, algú? O més o menys ha quedat clar? O Víctor, això no s'ha entès? O Víctor, això no sé què? Algú té algun dubte? Bé, si no m'ho pregunteu, espero que hagi estat clar. Jo m'he passat molt bé preparant aquesta xerrada i res, que moltes gràcies per haver-me escoltat i ens veiem per aquí, que gaudiu molt. Yeah.